M'he convertit en un sac d'ossos i sento el pes de cadascun dels ossos. No em trobo bé. És com si cada dia tingués febrícula i sabés que l'endemà no em podré aixecar del llit, però arriba l'endemà i m'he d'aixecar i suportar la febrícula, que sembla que ha pujat i arrossegar-me durant tot l'interminable dia per arribar a la interminable nit. Durant uns segons m'enganyo i em dic que em sento feliç perquè m'enfilo al catre per dormir. Estic tan cansada que penso que sí, avui sí que aquesta petita mort hi trobaré una mica de pau. Però he vist estomacar cruelment dones, he vist morir dones, he vist dones mortes i dones destinades al crematori i els seus fills agafats a les faldilles amb el cap cot i el fum dels crematoris i les cendres. Amb el cos ferit, amb el forat de la fam per forar-me per dintre i el de la set cremant a la gola, la nit apareix pura i dura, tal com és, llarga i tenebrosa. La son està esquinçada i tinc l'ànima malalta. Corro com si fos darrere la son i l'abisme de la nit m'atrapa i no em deixa arribar a aquesta altra mort tan desitjada. Comença un nou dia. La sirena es desenterra de l'abisme de la nit per colgar-nos en l'abisme del dia. El camí cap a la latrina, la sopa fastigosa, el catre arreglat, els altres cossos ferits, amb les mans desorientades, el recompte, el nou comandant en cap, el recompte.